Moment. Per mi se'n podeu anar a la porra, jo només vull viure de gorra. I quan xutxegis m'espavilo i et tanco ràpid a un asilo. I és que si no ho dic rebento, que vols que et digui ho lamento. Però quan et tinc al costat jo ja no em calento per no que ho intento. Quan dormis et tallo la xorra. Elles com es barallen entre elles, com si fossin gat i gos. Però és que el món està igual. La pausa ens està fent bola. Més que adults civilitzats, semblem un pati d'escola. Calla, com? Rússia, Ucraïna, Sudan, Israel, Franja de Gaza... I mentrestant els que manen tan tranquils, remenant-se els ous a casa. I si es posessin nerviosos, que facin com la canalla? Que es tanquin solets al vàter i es calmin fent-se una palla. Ai, cony, ara m'he posat nerviós. Sí, i això com ho arreglem? Ui, no, que m'he fet les ungles. Que te la pela el mossèn. Aviam, per mi cap problema. Però prefereixo el jovent. Per favor. Una cosa us diré ara. Per molt que hi hagin eleccions, els polítics fan amb naltros el que els hi surt dels collons. Indepes, fatxes, procés, amnistia, esquerres, dretes... Que no ho veieu, que mouen fils com si fossin marionetes? Per no parlar de notícies que venen de les Espanyes. Ai, si sabessis com em poso quan les diu Toni Cruanyes. Per mi com si et ve la regla una bassa de piranyes. Escolta, a mi no em maltractis. Hi ha una dada que és molt trista, i és que el 2023, 53 dones mortes per violència masclista. Sí, sí. A tots els homes covards que primer maten la dona i se suïciden després, els recomano una cosa. Què? Que ho provin de fer al revés. Molt bé. Però oblidem-nos de tristeses, de les penes i treballs. Que ara riureu una estona amb el ball de Vells de Valls. Molt bé. El que ara sentireu és ficció, no realitat. I qualsevol coincidència només és casualitat. O no. A tothom dono les gràcies si no us ofeneu ni mica. Però qui tingui la pell fina, doncs que es rasqui si li pica. Toca, Manel. Un moment, som els Diables Castellers.
i més dolents que la tinya. Nascuts a la xafogó, al tub de peus i suor, que surt de dins una pinya. Allà dintre vam criar-nos i hem vingut a fer-vos pupa. Tenim ganes de rajar-vos i a veure si algú ens la xupa. Mania no en tenim cap. Home, dona, adeus, pobilles, que us posem mirant a Cuenca, però en folre i amb manilles. Però abans de començar el ball d'aquests quatre matrimonis, estigueu tots molt atents al que us diuen els dimonis. Si us fem riure i aplaudiu, aneu preparant bitllets, o us haurem d'anar pel cul sense treure-us els calçotets. I a canvi us darem un bano. Va molt bé... Quan fa calor. Va molt bé quan fa calor. Quan fa sol com a visera, o com a consolador. I tot el que recaudem serà per aquestes parelles. Comprarem bolquers per ells i satisfaies per elles. I de la pasta sobrera pagarem les novetats. No veieu que en aquest ball anem tots microfonats? Doncs va, si us voleu salvar, remeneu el monedero o us llançarem a l'infern a cremar dins el caldero. Diable sóc d'aquest ball. Diable sóc i seré. Però mai tindrem tantes banyes com el rei Felip VI. Tot amanem. Quina meravella! Guapa! És la més guapa de totes. Amb ella vaig guanyar el premi del Carnaval de Mascotes. Per ser el més original, la vaig vestir de mulassa, però quasi que l'eliminen perquè s'hi assemblava massa. Passa de mi, que descringe. Ets un viejo i no tens plou. I no me rentes tant tu en plan, m'aixupes un ou. Jo volia un sugar daddy. Però aquest pavo de l'Atxe, prefereixo estar de chill. Però amb què parla? En Apache? Ni se sap. Jo vaig creure que era cosa del dimoni, però el mossèn ja m'ho va dir. És molt pitjor, fill. És Johnny. Oh. Jo li dic que tot que sí i m'estalvio el calvari. Doncs et penso tornar boig amb llenguatge no binari. Parlo així perquè sóc jove. Jo vaig néixer en aquest segle. Jove, diu. Però si fa 10 anys que ja no li de la regla. Com que és del segle passat, ell creu que són tonteries. Però esclar, com van retard, com els trens de Rodalies. Totes estem convençudis que la llengua ens modifica. Et fotré la llengua i el xixi i ja veuràs com et pica. Ningú t'entén gens ni mica. Ai, jo faig l'esforç, ho intento, però no sé què estic dient. Hòstia puta, el que haig de fer per poder tocar calent. Jo és que... Què? Jo és que tu t'estimi molt, però amb aquesta cantarelli ja no sé si ets de Valls o vas néixer a Solivelli. No binària. No binària, bisexual, m'és igual, rabo catxona, que no m'importa el genital, m'agrada la persona. Jo sóc una gran persona. Tu ets una persona gran. I pel que et queda, perdona, ja et podrien enterrar. Ja, ho va, tira cap a casa i no em toqui els collons. Que estem de festa major i m'has de fer els canelons. Avui toca. Si vols que el Twitter us tira, saps el que podries fer? Oh. Li pots anar a menjar el toto a Letizia Sabater. Oh, em penso que vomitaré. Toca Manel. Vomita, vomita. La dona me vol matar. Ajudeu-me, per favor. Me vol escanyar amb un cable. Com el Sansa, aquell de Thor. Mai no es perd ni un sol capítol per preparar el crim perfecte. Vol que vingui el Carles Porta a fer un programa en directe. Doncs sóc capaç de matar-te, comptant-li que vingui en persona. A veure si em posa la llum a la foscor de la zona. M'hauré de buscar un amant, jove i guapo. Per què et fotis? Que tu et dit ets més dolent que l'Almeida de Ballanxotis. Ho haveu vist com a maltracte? Això em durà el cementiri. Si per no sentir-me sol me faig palles amb la Siri. Això de la Siri t'ho passo, però em fot molt més l'Alexa. Com hi parles tot el dia, em pujo el rebut de la Fexa. Com duri aquesta tabarra, aneu tots tres a la jatarra. Oh, Alexa, no me la toquis, que sap coses i és molt llesta. Només me parla en castellà, però almenys ella em contesta. Ja te la pots confitar. Els dos són tal per a qual. Sí. Ell almenys té intel·ligència. Però tu, ni artificial. Vinga, dona, no t'enfadis. Et juro que canviaré.
Vols que fem una visita allà al Museu Casteller? Ai, sí, per veure les camises que la Colla té penjades. Amb aquella olor de suor surto amb les calces mullades. La pròxima exposició tindrà molts més visitants. Si la fem de calçotets i els venem a l'Olifants. Ah, que sí? Tinc una idea. Un moment. Podríem fer una subhasta. Noies, traieu-vos les calces, que segur que farem pasta. I és que no porto la pista. Ostres! Tu, quina pudor! Algun cotxe s'ha cremat. No, tranquils, conec l'olor. És ella que s'ha cagat. Oh. Així et moris ofegat. Jo vaig viure amb el Miquel. I aquesta pudor de merda, ja hi estic acostumat. Toca, Manel. Amics meus, tinc una urgència. Per favor, tireu-me un cable, que penso que aquesta loca l'ha posseït el diable. Amb els dos bastons encesos que fan aquesta ferum, sembla una bèstia de corpus al templet de la Patum. Quan em diu que fa neteja, mai no agafa que vull motxo. Va per casa amb el seu meri i amb l'encens clavat al xotxo. Que m'estic connectant en el més enllà. Aviam si tinc la sort de parlar amb la teva tita, que fa temps que se t'ha mort. Però és igual, deixem-ho córrer. Ja m'he desconnectat. Se m'ha aparegut ta mare preguntant-me si has dinat. A ma mare no l'emprenyis, que va fer molt mal a fi. La pobra es va dormir a la banyera i ofegada es va morir. Quan jo me la vaig trobar, vaig comprovar que es movia i la vaig rematar, perquè la pobra patia. Vols parar de dir rocades, que no ho veus que fots caguera? Si tornés la Inquisició, tu, de pet o la foguera? I també faig servir l'avui. I tinc orgasmes calents. L'altre dia vaig muntar-lo amb Chandler, el de Friends. Oh. Jo crec que t'agradaria. No cal que et faci, Tarasco. Podríem mirar de fer un trio amb Concha Velasco. Està feta una marrana. Sapigueu que la cotxina, quan nota una verga a prop, li suqueix a la petxina. Vols saber per què no em trempo? La resposta és evident. Jo soc mèdium, no adivine tros de jaio repel·lent. L'home el bruixa no es depila, ni enxella ni enconal. Més que una persona humana, sembla un jardí vertical. Perquè jo soc feminazi, però això tu no ho entens. Vols veure la selva negra i amb la llengua t'hi entretens? Deix anar a la càmera, home, i agria. Perquè els pèls se t'enreden a les dents. Toca, Manel! Un dia que vaig anar a urgències perquè em feien pudor els peus, entre esperes vaig trobar-m'hi la mòmia de Santes Creus. Això és agradable. Li havien d'extirpar angines per una irritació a la gola, però van escriure vagines. I li van posar títol. És que tot està fatal. La sanitat, la primera. Com si em volien punxar típics per blanquejar-me l'ullera. Escolta. No! No em torno barat, és igual. I el Pius Hospital, ni ganes. Si hi ha el sociosanitari, aguanten llits amb totxanes. Ai, sóc molt vell i no hi veig gaire. Ai, sembla que m'estic morint. Tant de bo. Ai, no veieu que em falta l'aire. Sort, sort que tinc el Ventolin. Però això, això és el meu Satisfyer. Oh, és que és més tonto i no neix. I ara jo que quan xuclava se'n notava un de peix. Com t'he trobat a faltar. Ai, menys mal que et tinc a tu, eh? Oh, nenes, nenes. Amb aquest trasto no necessito ningú. Doncs si jo ja no et serveixo, també plego com el Xavi. I me'n vaig, forrat i sol, com la Mary de Godavi.
Ja es veu que ets riqui de dreta. Sí. Però encara m'has de tornar les 200 pessetes que fa temps et vaig deixar per invertir en mascaretes. Doncs parla amb la Ayuso o pots trucar al seu marit. Que m'han dit que es van conèixer anant de putes per Madrid. I tu? No sé de què et queixes. Si tens tot el que vols, roba, joies, has d'un cotxe per viatjar a Riudecols. És que prefereixo anar a Tailàndia en avió, els dos juntets. Ah, bueno. Per fer com el Dani Sancho i que tornis a trossets. I del cotxe millor no em parlis, perquè se m'ha fet molt bé. Sí. Baixar-lo per les escales de la plaça del Cortet. M'ha venit la Guàrdia Urbana, que segur que la castiga, per portar el canvi de marxes entaforat a la figa. És que no guanyo per disgustos. Oh. Ai! Ai, ja hi som. Ai, no em trobo massa bé. Ai, aguanteu-me, amigues meves, que crec que em desmaiaré. Ai, corre, vés al Mercadona i compra KH7. Ja veuràs com s'espavila quan li posem a l'OGT. Sempre munta un numeret. Viure amb ella és un malson. Si és que no es vol canviar les calces fins que no torni al Puigdemont. Ja estareu contents que gairebé l'heu matat. Que no ho veus, que fot comèdia, ja ho portava assajat. Maleïts vells desgraciats, de vosaltres n'estem fartes i ara estem més barallats que un programa joc de cartes. Quedeu-vos a la cuina com fan les dones d'abans. Jo, si es vol un ganivet, puc ser el boig de Can Brians. Ja em diràs tu quina gràcia té el missatge, surt neguet. Amb aquesta poca gràcia sembles la Marta Torné. Això de matar la dona ja ho sabem, no és a dir, però he trobat una estratègia perquè sembla un accident. Digues. Els hi fem visats turístics per anar a l'Afganistan i que en un mercat per guiris se les cargui un talibat. O comprem un pis a València dels que cremen per les falles. Amb una mica de sort les recullen com deixalles. Això es dirà molt car i tinc la butxaca pobra. Podrien anar a PortAventura i que els hi caigui un arbre a sobre. Amics meus, que hi hagi pau. Posem calma i serenor. Doncs no cal que tingueu ànsia que trobar la solució. Per posar pau al conflicte enredat, que no s'entén. Tu, que ta mare era monja, vés-nos a buscar el mosset. No patiu, que jo tinc la solució. No patiu, que jo de petit vaig estudiar allà al Claret. I vaig rebre tantes hòsties que ara cago i pixo dret. Déu vos guard, mossèn Francisco, que tindreu un momentet. I tant, ja he acabat el càstig amb un que vols escolanet. O que vol que torni a estar, si encara no heu acabat. No pateixis, ja s'ha vestit i ja m'he deixugat. Escolta, tu ja has declarat a gent dels teus vins espaterrals? Oh, i marcat amb una equis pels vostres fins socials. Portes la bossa plena? Tan plena que fins i tot se'm rebenta l'esquena i em esclatarà l'escrot. La dels ous no, carallot. La bossa de diners plena si has de demanar un miracle. Quan hi ha pasta per davant, l'església no hi posa obstacle. Si et va bé, pots fer-me un bízum. I també acceptem targetes. O si vols en efectiu, aquí em trobis a les tetes! Collons, mossèn dissimulí, només fot que demanar. Ara que ja tenim orga, s'ha d'acabar el campanar. Però digues, bon feligrès, en què el puc aconsellar? Doncs de fet vinc a buscar-lo perquè m'acompanyi a plaça. Hi ha unes dones pervertides i heretges de pura raça. A la dona dues hòsties! Ja fa temps que us ho vaig dir. Molt bé. Tu no saps per què li pegues, però ella segur que sí. L'home és més noble. Sí. Més fort, més valent, té més bon fondo. Va, passa, maricón, que m'estic posant cachondo. Com les anys. Aquestes quatre. Veritat que semblen femelles? Sí. Doncs en lloc de perverejo, gasten fuet que enterradelles. El fuet que us falta a vosaltres, pandilla de bocamolls. Si ja us penja la carn d'olla a l'alçada dels genolls. Aquesta... no sé què li passa. Aquesta li calma dura, que et segueix
poques doctrines. Es fot els ciris al coll com si fossin boles xines. Sí. Joan Àguila, que no vindrà. Aquest està a la glòria. Com que li agrada tant cantar, podés presentar l'eufòria. Està allà l'arquebisbat, que es veu que l'han fet vicari. I ara toca la guitarra pels nois del seminari. No remeneu aquest tema. Cal Sant Pare l'encertada. Que ja, ja ho va dir que als seminaris hi ha massa mariconada. Però tranquils, cal tenir paciència. I si hi ha algun nen que et mola, no hi ha cap lloc tan tranquil com el vàter d'una escola. Però vosaltres, quines amb tu, sa? Jo creia que éreu normals. Però els vells sembleu mariquites. I les dames transsexuals. L'església us perdonarà. Però això sí, cal anar-hi. Va, poseu-vos de genolls que resarrem el rosari. Sí. Jo no puc, perquè em van operar. Jo tampoc, que sóc ateu. Doncs jo... és que soc musulmà. No sé què dir, no em mireu. A l'església ja anirem quan les dones facin missa. Au, vinga, ja comencem. Francament, feu molta risa. S'imagina que el vuitema, sortint de la sagristia, amb les mamelles en l'aire, enmig de l'Eucaristia. S'ha d'aturar el feminisme! Cal tallar tant d'entusiasme! Que igual un dia demanen el dret de tenir un orgasme! Menys mal que per fi a Europa ha pujat l'extrema dreta. I es podran parar els heretges i enterrar-los a la cuneta. Vaig a veure l'alcaldessa, aviam si ja està desperta. Perquè es faci combregar amb hòsties amb la mà oberta. Doncs vinga, ja tarda. I ara, escolteu-me pels vells, que us vull donar un consell. La figueta, per ser bona, ha de tenir tres senyals. Pancideta, ruadeta i picada pels pardals. Benvingut sigueu, mossèn. Ja em diran què el puc servir. Tenim un problema a plaça que hi hauria d'acudir. Doncs truqui els municipals, que són ràpids com fletxes. I ara deixin, que faig tard, que haig d'anar a fer-me les metges. Però hi ha quatre parelles que han muntat un bon sidral. Són aquells del Vall de Vells, del teatre principal. Munten pollos pel carrer, com ja és habitual. Ja sé de què em parla, mossèn. Per mi no és cap novetat. El Joan Àguila, pobret, li tenien l'ull inflat. Per això va fotre el camp, perquè va llegir un marrón. Va pirar-se a córrer cuita, igual com el pare Font. Doncs jo he quedat pentinat. Sense treure'm la sotana, m'han donat bastant pel cul que ara em picarà el morano. Doncs passem per la farmàcia, perquè ara ve tabalat. Diu que donen calces gratis i em penso que m'he cagat. Doncs si no correm una mica, potser trobarem tancat. Doncs som-hi. Bona tarda! Vés amb compte amb el que dius, que amb aquests se'n l'has de perdre! No pateixi, Pegasisco, que això serà un pim-pam! Només vinc a fer una foto per penjar-la a l'Instagram. Tinc costum de fer visites a tota persona anciana. Així omplen titulars del Vallenc cada setmana. Escolteu la campaneta? Ha sonat just la senyal? Va, poseu-vos per la foto, que farem un birria. Què és un birria? Una birria. Posa-t'hi, posa-t'hi. Vall de Vells! Ja està, ja. Dolors, estàs quieta, Sales. Les coses et van molt bé, o almenys això sembla quan passeges pel carrer. És que ara estic molt contenta. Tenim el Museu Casteller. Després de molts anys d'espera, de licitacions i intriga, el museu ha obert les portes perquè a mi em surt de la figa. Valls és una bassa d'oli. La cultura, l'art, negoci... Per no parlar que tenim una gran oferta d'oci. Per això fotem el camp cap a Tarragona cada dia.
Tenim músics de primera. Cometen molt, què carai. La Mariona, els Figaflauers... I el Jovany de Fenyerrai. Sí, Fenyerrai, Fenyerrai. Ah, perdoni, alcaldessa, vaig una mica despistat. Esteu parlant d'aquest poble o d'algun d'aquí al costat? Aquest any, al Vall de Vells, li hem doblat la subvenció. Perquè us la gasteu en drogues, o amb el que us sembli millor. Bueno, drogues està bé, una miqueta de pena. Sempre posem Valls primer. Som referents nacionals. Falta fer un pilar de nou amb manilles i puntals. Bueno, de puntals tens els que vulguis. Al cursal n'hi han de nous. Podem posar-li un forro? Posarem els teus ous. Ui, I què en dieu del barri antic? No creieu que és un horror? És un bon plató de cine, no? Per fer-hi pel·lis de terror. Sí. Valls és una gran ciutat. Cal avançant amb bon peu. Sempre i quan no s'enfonsi com la plaça de la Creu. La neteja, zona blava, els torrents abandonats. I ara es queden preguntes per la llar dels jubilats. Sí. El tema escola de música i el projecte de cap a dró. Si no saps callar la boca, jo t'hi puc posar un morrió. Vale, jo me'n vaig cap a aquell racó. Sóc tan bona alcaldessa, que faré el que em demanis? I allà on hi hagi un problema, jo t'hi planto uns bons geranis. Saps on t'hi pots plantar en gerani? Que t'hi quedarà molt mono. Posa-te-la dins del cul, que no li faltarà mono. Ho sent, anem a buscar els Mossos per deixar lliure la plaça. Que el Mardec amb aquesta colla podeix estar durant massa. Anireu a la presó i us tancaran com a lladres. O que els hi fotin, o que els hi fotin un susto com van fer el vídeo al quadre. Ai, sí, anem, anem. Veciana, sóc l'alcaldessa. Veciana, que puc passar? Hòstia, com entrau, enta. La comissaria oberta perquè vulgui denunciar. Ja ho encerau a la plaça, no tinc pau a la ciutat. I em perdonarà, alcaldessa, però això no és cap novetat. Necessito que m'ajudis a fer unes feines brutes. Se m'han revolucionat aquells vells i prostitutes. El cos del Mosso d'Esquadra ha de mantenir el bon nom, que ja ens ven guanyar la fama fotent hòsties a tothom. S'estan fent força a una plaça i em fa por que es descontroli. Jo vull que aquestes festes tot sembli una bassa d'oli. Doncs vaig preparant la porra, que en mil pols no em tremola, si el cien és ficat pel cul, fins que es torni per la gola! Veciana, que siguis bruta, que no fem un bo de vil. Teníem en Malafollà quan era guàrdia civil. Tu vas al cotxe patrulla que hauràs de repartir nates. A part que els peus tinc bufolles, perquè estreno les sabates. Fer una bona cosa.
amb aquesta comediada fa que em pilli la fluixera. I és que me pongo perroca quan em toquen bé la pena. Que m'esteu de pesadets tots aquests al GTP. Ara que heu fet l'escape room de Joan Serra, el bandoler. Oh, traiem les mangueres i quedem tots ruixats, fem una guerra d'aigua i quedem tots despullats. Un respecte per aquest poc policial, que sóc experta en fotre llenyes i fer estètica facial. Ai, tremoleu, dones indignes, i vosaltres, iaio flauta. Perquè us fotré tanta sòtia que us tremolaré la carta. Gent del poble, ara és la nostra. Ja n'hi ha prou d'aquest color. Estem farts de tanta merda i de tanta boc cabró. Em sembla que són pitjores. Senyor rector, anem tirant. No voldria pas perdre la revetlla de Sant Joan. Ja n'hi ha prou de tanta trepa i de tanta corrupció. La nostra hora ha arribat. Farem la revolució! Pare, beneeix-me, que ja se't deixa uns per cap. Papullats, tu no t'encantis, que tens molta feina a fer. Vengues fora de la plaça i dins d'aquest merder. Vostè no es preocupi, alcaldessa, que ja veurà com el fan caca si aquesta revolució els hi toca la butxaca. Els llaios us fotré d'hòstia, que de veritat, elles cobraran la pensió, però serà de viudetat. Vosaltres, joveneta, quan vegi que no els hi feu cas, tastareu aquesta porra pel davant i pel detrás. I ara va, foteu el camp, o algú marxarà calent. Així m'agrada, Baciana. Vall ja pot estar content. Home, vés a buscar el cotxe, queden a l'estatícia. Tu fem-me cas, Doloreta. La democràcia no xuta i el poble va molt millor amb governants fills de puta. I mi conya la disfruta. Toca, Manel! Sembla que s'ha acabat. Vells i dames han parlat i entre ells i els que manen s'han renyit i es vacunat. A la llei d'avaluació, ja ho heu vist, res no canvia. Guirigal, sornes i mofes segueixen l'ordre del dia. Però rieu, fora les penes, que és estiu i fa calor. I oblidem tota la merda que avui és festa major. Ara ens toca dir adéu i ho farem tan bo i ballat. No patiu que aquí serem quan tornis a Sant Joan. Diables som d'aquest ball. Diables som i serem. I si no ens compreu un bano, uns hectors que ens fotrem. Toca, Manel! Nobles ciutadans de Valls, vilatans i forasters, que per molts anys aquest ball ompli places i carrers. Ciutat bressol dels castells, pit i amunt, com solem dir. I que Valls i els seus voltants la festa pugui gaudir. Valls ens brinda tres raons per alçar-se en la mirada. Els castells, el campanar i una bona calçotada!